Els treballs per arreglar el mur d'Usall, que va caure a causa de les fortes pluges a finals del mes de novembre passat, començaran el mes de setembre. Arreglar aquest mur i la carretera té un cost d'uns 160.000 euros i fins que l'Ajuntament no ha pogut disposar d'aquests diners, no ha pogut tirar endavant el projecte. Ara ja s'ha posat en licitació i les empreses interessades poden presentar les seves propostes. A més, l'alcalde de Porqueres, Francesc Castanyer, ha explicat que ara la Generalitat els ha comunicat que els concedeixen una subvenció de 80.000 euros per aquesta obra, de manera que el consistori només haurà de pagar-ne el 50%. Tot això ve de les pluges i, per tant, clar, quin és el problema? Que l'Ajuntament va haver de fer una consignació de 160.000 euros i fins que no els vam tenir tots, doncs, per dir-ho d'una manera, no ho vam poder consignar i, per tant, contractar. Ara ja estem en la fase final de contractació, ara ens han de presentar les ofertes i, per tant, tan bon punt puguem, començarem, que entenem això, que serà setembre. Està previst que els treballs comencin passat l'estiu, el mes de setembre, i que s'allarguin durant 3 mesos. Recordem que l'esllavissada es va produir arran de les pluges del passat 19 de novembre, al camí d'Usall, prop de l'accés de la carretera C-150A. A banda d'aquest incident, Porqueres va patir altres efectes, com per exemple la inundació de tota la primera planta de l'Ajuntament.